que és una gran oportunitat perquè es vegi tot el que és en el sector de lectura catalana, tant sigui en qüestió de llibres com també de revistes. Sembla fantàstic, sobretot estant aquí a l'entrada de la Setmana del Llibre en Català de la Fira. Permet que la coneixi la gent que va allà a interessar-se per altres revistes i també trobo que al final la paradeta dignifica tot aquest material que potser sovint passa més desapercebut. Sembla molt bé perquè penso que és essencial que a part del que són els llibres hi hagi un estant on els lectors puguin veure tota l'oferta que hi ha de revistes en català. La trobo fantàstica perquè és molt gran, amb molt d'espai i a més la decoració feta per la Maria Picassó, que ho trobo superoriginal, modern i autèntic. On hi ha molta visibilitat, passa molta gent i és una gran oportunitat per nosaltres. Que estigui tot agrupat fa que sigui una xarxa molt més potent i si a més estan les nostres, que es coneguin i que la gent les pugui comprar. I a més hi trobes moltes sensibilitats diferents de revistes, entre les quals hi ha Serra d'Or, com tantes i tantes altres revistes, tant per adults com per a infants, i és un privilegi poder tenir això aquí.